Oriol Cardona baixava de l'últim cim dels que envolten Vall de Núria sabent que portava un marge suficient sobre el segon classificat. L'atleta Banyoli va creuar la meta davant el santuari amb 2 hores, 20 minuts i 7 segons de temps, imposant-se a una reeixida Olla de Núria en la seva 13a edició. A només 39 segons, Jan Margarí completava els 21 quilòmetres de la prova en segon lloc. Igualtat màxima entre els corredors. Pere Rullan va ser tercer, amb una marca 2 hores i 23 minuts. I bé, ha sigut sortir a veure-les venir i de seguida he vist que em trobava bé. Passa que bé, en Jan no m'ha posat gens fàcil perquè hem anat tota la cursa junts. S'ha escapat una mica a la sortida, durant fins al Puigmal anava ell sol davant i ha sigut a partir de Finestrelles doncs, que hem fet tota la cursa frec a frec. I bé, ha sigut una incògnita fins al final, aviam qui apretaria més al final i mira, al final pues, li he tret uns segons a l'última pujada que s'han mantingut durant tota la baixada. Gran rebuda al podi final de guanyadors, ocupant el graó més alt entre tots els participants. La millor corredora va ser Clàudia Sabata, que va encarar també el tram final sabent que s'enduria la victòria. Temps de 2 hores, 55 minuts i 59 segons per davant d'Eli Gordon i Núria Gil. Satisfacció per haver completat tot el recorregut. M'he posat a la pujada a darrere de l'Eli i de la Fàtima, que la Fàtima puja superbé. I llavors, un cop arriba a la baixada, doncs m'he començat a trobar millor, he donat una miqueta més de gas, sobretot els trossos tècnics on hi havia neu que se'n disfruto jo. I res, he intentat mantenir aquest ritme, sobretot no afluixar gaire les pujades, perquè aquestes últimes sí que costaven. I fins a meta, no m'ho esperava pas. Una prova clàssica que van completar més de 500 corredors i que havia donat la sortida amb molta energia a primera hora del matí. L'organització de la Unió Excursionista de Vic ja pensava en generar més activitat l'any que ve. Ja tenim activitats per aquests dies, començar a preparar la olla de l'any que ve i juntament amb tot el comerç de Vall de Ribes, aquest any hem fet algunes coses, l'any que ve pensem fer-hi més coses, treballar més conjuntament i potenciar tot aquest turisme que tenim aquí a la Vall, que és moltíssim i que entre tots hem de poder fer una cursa espectacular i tota la Vall en disfruti i vagi tot molt bé. Ens ajuda a difondre, a conèixer, que tothom conegui el que és la Vall de Núria i la nostra comarca. I quan el que és la cursa són ja 13 edicions i estem molt contents d'anar treballant amb la Unió Excursionista de Vic. La jornada de curses a la Vall no es va quedar aquí. Dissabte, Eduard Hernández i Fàtima de Diego es van imposar la distància vertical de pujada al Puigmal. També diumenge els més joves van poder prendre part a la 7a Olla Júnior amb una distància de prop de 13 quilòmetres. Jan Castillo i Andrea Sinfreu van ser els més ràpids. He intentat no perdre de vista els que anaven davant, que igualment els he perdut de vista, però volia fer una pujada, arribar a dalt amb distància, perquè la baixada no és el meu fort, i poder baixar més tranquil. Però bueno, he arribat a dalt, hi havia neu, molt guapo, i la baixada molt salvatge, i que ja mola això, que és el que m'agrada. I sí, una cursa de 10, és a dir, jo la recomano molt. I bé, aquesta cursa era molt xula, així sortint també amb els grans i amb els juniors alhora. La pujada al Puigmal m'he trobat bueno, bastant bé, una part una mica més fluixa així, però bé. I després la baixada controlant de no caure amb la neu i les pedres i acabar fins aquí. També hi va haver curses infantils pels més petits, des de prebenjamins i fins a infantils i cadets. Una bona manera, qui sap, de fer un primer tastet de l'olla per poder-la córrer ja per complet d'aquí uns anys.